A veure, hola, hola, bona nit a tots i a totes. A veure, estem provant la imatge, que avui estem tenint un petit problema de connexió. Si ens podeu dir pel xat si s'escolta i es veu bé. En tot cas, a veure si algú ens pot confirmar que es veu i s'escolta bé. Ara sí, vale. Suposem que ara sí que s'escolta i es veu bé. Bona nit a tots i a totes i benvinguts a La Veu del Poble, un programa més, un altre dilluns més de nou amb tots vosaltres. Us saludem des d'aquí, des de la sala de premsa del Narcís Sala. Um, I bé, un dilluns, com sempre, amb tu, Pol, un dilluns feliç, un dilluns content, perquè venim de guanyar un gran partit contra un gran rival com és el Centre d'Esport Sabadell, amb una polèmica i més que comentarem després, però com a mínim, victòria, 3 punts i líders, que es comenta poc, però és la situació en la que estem ara mateix. En tot cas, el que dius tu, líders, així que immillorable, jo crec que tots supercontents tant evidentment per la posició en què estem, també pel joc i de quina manera s'estan fent les coses, o sigui que perfecte. Boníssims dilluns que estem tenint ara de nou, després d'aquelles 2 derrotes consecutives ens hem refet superbé i hem guanyat a casa els dos millors equips de la categoria, o sigui que s'estan fent les coses molt bé i crec que tota l'afició està més que contenta. Sí, ens podeu anar deixant també les vostres conclusions. Tenim avui el Pau en directe, el tindrem en directe, el tenim pel xat. Ara vinc que estic parat amb el patinet a Torres i Bages, molt tràfic. A casa meva està, Sí. Torres i Bages. Bé, Pau, anem venint ràpid. En tot cas, per ordre de coses, l'entrevista amb el Pau serà després, ara un cop fem un repàs de tot el que ens va deixar el dia d'ahir, la jornada d'ahir, la jornada número 7, que ja en portem de segona ref, grup 3, que a part del nostre partit també en va deixar d'altres. Ens podeu anar deixant també les vostres sensacions. Òbviament avui tindrem una gran part de polèmica que intentarem resoldre i de la forma més objectiva possible, tenint en concret això que tenim darrere, que és el Sant Andreu. Per tant, totes les nostres opinions vindran des d'aquest punt, però amb una idea d'arribar a ser el màxim objectius possible dintre de que aquest partit ens passa a nosaltres i segurament ens estaríem queixant ara mateix, però farem també una anàlisi i intentarem que sigui ben acurat sobre el dia d'ahir. Us anem llegint una mica també perquè veig que avui la gent està prou activa, més enllà del que ha posat el Pau, l'Aimar, bona nit, el Víctor, només es comenta des de Sabadell que va ser un atracament i sembla que la UEFA no va fer res, vergonyós. Ara mirarem el resum, veurem que... Ara veurem que sí, que la cosa va una mica per aquí. Abans de començar, i per no liar-nos molt tampoc, i per deixar-ho ja fet des del principi, Pol, amb 5.648 espectadors, la millor entrada, de les millors entrades dels últims anys, traient els derbis, traient els play-offs a lliga regular. Abans de parlar de futbol, parlem d'això, 1.000 aficionats del Sabadell desplaçats, un bon ambient abans i durant el partit, que també és de destacar, després ja és un altre tema. En tot cas, a ressaltar perquè és molt important això al nostre futbol. Bogeria, va ser una increïble, crec que després d'animació des del Gol Nord també va estar increïble, sí. I 5.600 persones en una jornada de lliga contra en fi, dos equips històrics, doncs diu molt de com s'estan fent les coses aquí i evidentment extraesportivament al nivell de com està el Sant Andreu esportivament, o sigui, 5.600 persones són moltes i l'animació que va haver ahir va ser una bogeria. No, va ser espectacular. De fet, sí que és cert que la gent que va venir de Sabadell, més enllà en els gols i en altres moments que també estava animant molt, sobretot amb bandes al vent, que sí que és cert que fa goig veure, però a nivell d'animació, el gol nord, és que és el millor gol d'animació que hi ha al futbol català segurament, i ja comencem a ser-ho també a nivell de referència de com es fan les coses a nivell de tota Espanya. Per tant, molt important també el que es va veure ahir, amb tanta gent, un bon ambient, una bona animació i 3 punts, que feia molt de temps que un partit gran contra un equip català aquí a casa no es guanyava. De fet, és la primera victòria contra un equip català al Narcís Sala, que s'ha de resaltar perquè és important, i el fet de posar tanta gent i donar-li una victòria, doncs encara és més important. Segona victòria consecutiva, Pol, al Narcís Sala contra un equip gran. Veníem de jugar contra Lleida i Cornellà i això semblava ja era un funeral. Sí,
et venen Baleares i Sabadell a casa, tu ja estàs resant perquè no passi la pitjor, que sigui que tornis a perdre aquests 2 partits i ja comencis a pensar ai, 2 partits guanyats i líders. El que tu deies, per fi es correspon als grans escenaris amb 3 punts, que comentàvem, que de vegades l'any passat sí que fèiem doncs, aquest espectacle que plantejant amb Narcís Sala, amb grans escenaris, però al final els 3 punts no arribaven, i ara sí, 2 partits importantíssims a casa, contra, com dèiem abans, segurament els millors equips de la categoria, i 2 victòries. A més, de quina manera? Important, parlem també del partit, ara farem ràpidament un repàs, ens poseu aquí, entre Balears i Sabadell, molt millor pinta Sabadell. Sí, però a mi em va deixar també coses, que de fet he parlat avui també amb gent de Sabadell, em va deixar coses, diguem que jo crec que hauran de millorar, ara ho parlarem. En tot cas, mirem el resum, li donem un cop d'ull també el que va ser el partit d'ahir, va ser un moment el volum, amb el cervell previ d'honor, per cert, de waterpolo campiones olímpiques, també a ressaltar. Un partit que va estar relativament marcat, ja ho vam dir, per la polèmica, però la primera meitat no va tenir res de polèmica, més enllà de que l'àrbitre ja va començar a elevar el llistó de les targetes, que això és important i ja ho mencionem també, que és un punt a destacar, que l'àrbitre des del minut 3 ja va treure la primera, per tant aquí ja es veia una mica la tendència que portaria durant tot el partit. Sí, al final hi ha àrbitres que opten per treure més targetes que no d'altres, però al final ja ho ha dit Xavier Roda de premsa, que és cosa que ja se sabia, s'ha de saber jugar amb aquests escenaris, i al final Sant Andreu, ja ho veurem després, però és qui més cap va posar en aquestes situacions, i el que deies tu, la primera part, doncs, ens vam avançar, ara surt el gol aquí, no deixar-lo, ens vam avançar superràpid, al minut 7 amb una passada de Pau d'Arbre. Veurem la repetició. La passada és boníssima, de Pau d'Arbre a Serrano, i la picadeta encara millor. Sí, a més una jugada que ve d'una falta a l'Alberto, recupera la pilota al Pau, la passada filtrada al Sergi és boníssima, i el Sergi que va picar per davant de Geni. La primera del partit que tenia el Sant Andreu, la primera dins, ja parlarem molt després, molt efectiu al Sant Andreu ahir, però bé, Sergi Serrano, segon gol a la Lliga per ell, per tant també molt positiu el fet que ell també es vagi endollant a nivell col·legiador, i res, a la següent, sí que és cert, en aquesta següent jugada que estem veient, no va trigar gaire, abans del quart d'hora, sí, una jugada que agafa el Sant Andreu un cop sortint, una pèrdua, pilota llarga, que li arriba a Miguelete rasa dins d'àrea, el Pau, que intenta treure-li l'esfèrica, mig l'agafa però no l'agafa perquè sap que si el tomba és penal. Jugada molt de pivot de futbol sala. Sí. Sala hi ha jugada de pivot que aguanta molt bé amb l'esquena, i al final van ser les poques arribades que els dos equips van tenir, van ser gol. Sí. De fet, a la primera part el Sabadell va atacar molt més l'espai, el Sant Andreu va tenir molt més la pilota, i ho dèiem, compte, perquè al final en una que t'agafen et marquen. El Sabadell és un equip que sí que té bastanta força amunt en aquestes contres, sobretot a partir de Miguelete, però al final, i ho comentava a la retransmissió, en aquesta jugada de Serrano, si marcàvem era molt important, i efectivament centrada lateral, toca el defensa, arriba Gorriti més sol que un mussol al segon pal i marca. Important ahir l'efectivitat. Molt mental a més el gol. Molt mental, perquè és que a la segona part del Sant Andreu no van necessitar tenir cap ocasió clara per guanyar el partit, ara ho comentarem. I és dels punts que potser dèiem als partits abans de millorar, que aquelles que tinguéssim les marquéssim, i crec que aquests 2 partits aquí a casa s'estan fent molt bé a aquest aspecte, tant el primer a casa, perquè al final són 2 partits que evidentment no xutaràs 20 cops a porteria, perquè són equips d'un nivell molt gran, doncs no xutaràs moltíssima porteria, per tant les que tinguis és superimportant marcar-les, i crec que tant el partit contra el Baleares amb el gol de Guilla al final, com en aquest cas ahir al principi i després al final de la primera, és importantíssim doncs, aquest punt d'efectivitat, perquè al final és el que et fa decantar el partit. No arribes a marcar aquelles i acabes perdent un partit que segurament tampoc et mereixeries, però és molt important en aquests partits que no tindràs moltíssimes oportunitats de xutar a porteria, que marquis les que tinguis. Hem vist fins ara les ocasions que hi ha hagut a la segona meitat. M'aturo aquí un moment, deixant aquesta de passada llarga a Nil també, que és l'ocasió més clara que té el Sant Andreu, és Toni Paredes, just arribant a l'àrea. No acaba de connectar bé la jugada. Abans també n'havíem vist un parell arribades prou perilloses del Sant Andreu, però sense aportar una ocasió clara. Aquesta va ser la més clara de la segona meitat. I al Sabadell hem vist un parell de centrades laterals, sí que és cert, sense gaire perill, més enllà de que t'arriben dins l'àrea, i això sempre et porta un punt de perillositat.
I no va ser res més al Sabadell a la segona meitat. Sí que és cert que estem veient, no? Aquesta centrada, per exemple, a Rubén dins l'àrea, la traiem nosaltres, abans una rematada prou franca de Javi Delgado que acaba atrapant el Nil, aquesta de l'Urri dins l'àrea que també toca un defensa i va fora, és a dir, no hi va haver un esforç extra del Nil de dir, vale, ha tret 3 mans, no? No va ser tampoc aquesta sensació, sí que és cert que arribàvem, però el Sant Andreu estava relativament còmode amb aquestes centrades laterals i fins al minut, on ara veurem, fins al minut 85, realment, Pol, el partit va ser això. Va ser un Sant Andreu tancat, un Sabadell que no va acabar d'arribar amb claredat i el gol se'l podia mereixer perquè estava arribant, però sense tampoc incordiar molt. No, al final són centrades que són evidents que si va perdent doncs pujaran, estaran més a l'atac, però al final són centrades que no es converteixen en ocasions. I també va tornar a passar la setmana passada, és a dir, defensivament s'estan fent les coses molt bé perquè anul·lar en atac d'aquesta manera tant Baleares com Sabadell és que s'estan fent les coses molt bé en defensa, que dèiem que ostres 4 gols a Cornellà, com encaixes 4 gols, però és que ve Balears i el primer xut a porta del 70 i gairebé no et fan cap ocasió claríssima i ahir igual, o sigui, ahir tens el gol i arribades clares del Sabadell, poc més. Ho dèiem això fins al minut 85. Obrim el meló de la polèmica, tractarem tot, òbviament. Ens poseu pel xat també què us sembla, hi haurà també una reflexió general, veurem les jugades a poc a poc i les acabarem desgranant. Al final, fins al minut 85 el partit anava 2-1, transitava 2-1, el Sant Andreu anava a les contres i el Sabadell sí que és cert que tenia aquestes arribades, però sense incordiar gaire. Sí que és cert que al final va posar 2 davanters i potser haurien arribat més, però no ho sabem. 85 quedaven 5 per al final, més el factible afegit que segurament també aniria fins als 5-6 minuts extras. Posem 10-12 minuts que quedaven de joc. Primera jugada polèmica, per mi la menys polèmica de totes, és a dir, menys polèmica en què jo crec que tothom podrà coincidir, o gairebé la majoria, en què per mi i per tu, ara veurem la jugada més en concret, recupera el Sant Andreu, la té Marc Jurado, l'entrada per darrere. Jo he de dir que des d'allà em va semblar una entrada relativament dura, em vaig sorprendre de la vermella, per mi era una groga, com a molt tirant a taronja, sí, però no una vermella. Jo crec que aquí és on potser sí que les altres expulsions que ja veurem sí que al final són grogues, que són grogues realment, sí, poden ser, són expulsions, i crec que és més error del jugador del Sabadell de, sabent que té groga, fer aquella acció que no culpa de l'àrbitre. En aquesta sí que potser no és tan dura com semblava en directe. No, clar, aquí la gent diu des del lateral i la vermella. A veure, certament veus un jugador que va per l'altre, va tallar la contra, en aquest cas, pots pensar, ostres, que l'ha anat a caçar, no ha tocat la pilota, però és el que tu dius. A mi em falta perquè sigui vermella. Aquesta crec que és l'única que entenc una mica més de polèmica. Sí. Que entenc que hi hagi gent que es queixi de que sigui vermella, però al final és que, ja ho torno a repetir, el Xavi, ja es veia, fins al 85 hi havia un munt de targetes. Saben quin tarannà és el que utilitza l'àrbitre en termes de targetes. Llavors, doncs un punt que has de saber jugar amb això. A mi això se m'aplica més a partir d'aquesta targeta vermella, perquè sí que és cert que aquí hi ha debat. La gent diu vermella clara, no tenia la possibilitat de jugar a la pilota, veia la repetició era vermella. Jo crec que hi pot haver una disparitat, però si hi ha d'haver alguna que no sigui, potser és aquesta. Però no se l'inventa, és a dir, no és una jugada inventada. No. Que com treu vermella, com hi ha hagut altres. Però sí que és cert que l'àrbitre està prou a prop i va directament amb la vermella directa. Per mi potser és la que menys és de les que ara veurem. Aquesta entrada per darrere és que fins i tot no sé si toca la pilota com a tal, o potser no la toca, però... No, la falta és evident, el contacte és evident, no hi ha pilota i és evident, per tant tampoc se l'inventa el que dic abans. No. No és una acció que se la tregui de la màniga. Però per mi és la menys, és la menys de les tres, perquè ara veurem les altres dues, però sí que és cert que ara parem un moment i diem que l'àrbitre, com ha dit el Pol, portava una dinàmica fins aleshores de targeta groga per qualsevol acció. En aquest moment arriba un punt en què l'Urri, que serà el següent expulsat que veurem, tenia targeta groga i veurem l'acció ara en concret, que no sé si és aquesta... No, aquesta diria que és una centrada lateral, a veure si és la següent, que ara veurem, però bé, aquí veieu una mica la tònica, la centrada rematada lateral que no arriba a res. I la següent jugada és una jugada pilota al mig del camp, diria que és aquesta, arriba Carlos Guzmán abans, es llença l'Urri. Sí que és cert que
pot arronsar un pèl la cama, ho diuen des de la retransmissió de la xarxa, però és que té targeta groga. Clar, sí, si tu tens targeta groga, cap problema. Pots permetre fer aquesta falta, però tenint targeta groga, anant al terra així, és que és groga. Te la pots endur. Si tu no tens cap targeta, ningú dubtaria que això és una groga. Però clar, què passa? Que si té targeta abans no l'hem de treure? Home, no. I a mi, en aquest punt, a mi és quan el Sabadell, el meu punt i el meu parer, se li en va del cap al partit, perquè vas perdent, tens un menys, però pots remuntar. Ara veurem, però amb 8 fins i tot van arribar a espantar. I arriba aquesta acció, que és la tercera expulsió, se li en va la pilota a Ton Ripoll, empeny a Josu, que té més classe, és murri i se les sap totes, va una mica així, el Ton l'empeny, l'àrbitre que ho veu, groga, segona i vermella i al carrer. A veure. M'encanta el vídeo de com es veu com somriu el Josu. Clar, perquè és el moment del partit. Clar, si és que al final el llest és el Josu i qui cau és el Ton. Ell evidentment intenta això, vol això, el Josu, però tu no has de caure, tu has de tenir prou cap i mira, precisament el Josu, que segurament en contra hagués caigut ell molts cops, perquè sempre ells ell una mica qui peca de caure en aquestes, va ser ell, en aquest cas el llest, i tenint groga, doncs... Te la poden treure i jo crec que és aquest pensament, no?, de ha expulsat a 2, té targeta groga, no li traurà, i li treu. Perquè és un àrbitre que té aquesta tendència, però contra el Sabadell en aquest cas, que li ha pogut condicionar, com contra nosaltres. L'any passat també va arbitrar aquí el partit del Badalona Futur i l'expulsat va ser el Cristian, el Gómez, el segon entrenador. Què venim a dir? Que en aquest cas el Xavi ho va dir roda de premsa. Nosaltres hem estudiat aquest àrbitre i sabem que no hem d'entrar. El Sant Andreu va rebre 3 targetes grogues i també jo crec que el Xavi les volia reduir perquè qualsevol interacció amb l'àrbitre, qualsevol acció punible, l'àrbitre trauria la targeta. Què va passar amb els del Sabadell? Per mi l'expulsió marca una mica el canvi, en aquest moment és quan potser s'exalten una mica més i les altres 2 targetes grogues per mi són de sobreexaltació i l'àrbitre no té la por en ensenyar la vermella. Ens poseu... espero que no... no, espera. Ara perquè hem guanyat, però si ens passa un altre és que... Bueno, és el que veníem dient. Estaríem indignats també. I molts partits ens ha passat, o sigui que no és que siguem els més afavorits. Ens agafi per sorpresa. No. Però és el que diem, si en les últimes 2 targetes grogues, si no tinguessin targeta, ningú dubtaria que és groga. Per tant, no s'ha de baixar el nivell de treure la targeta per si té targeta o no. Llavors, són grogues les dues, en tenien els 2 abans, per tant, doble groga és vermella. I ara veurem l'última jugada. Aquí el Sabadell estava atacant 8 contra 11 i jo estava patint perquè per mi no vam fer la millor gestió possible als últims minuts. Al final, 8 contra 11, tu esperes acabar tranquil i el Sabadell acaba tenint una ocasió amb una falta lateral que no és una ocasió per tirar a porta, simplement és que arriba el Sabadell amb un possible penal que crec que no surt al resum, però que la sensació és que qualsevol contacte dins l'àrea pot ser evitable, si l'àrbitre estava davant no el va evitar, la gent del Sabadell protesta bastant aquesta. A mi no m'ho sembla. A mi no m'ho acaba de semblar, sí que és cert que hi ha gent que diu que està davant i li sembla, l'àrbitre està davant no ho pita, hi ha un contacte, a priori contacte, te l'estàs jugant si hi ha un contacte dins l'àrea al minut 90 tants amb tanta exertació, però bé, aquest és una mica el resum de les polèmiques. Més enllà d'això, sí que és cert que per les xarxes, sobretot, no tothom, però hi ha certs comentaris en contra d'aficionats del Sant Andreu, en contra de gent del Sabadell, en contra de gent del Sant Andreu. Més enllà d'això, recordem que hi va haver un molt bon ambient, que el problema en tot cas és amb l'àrbitre, el Sant Andreu va jugar el seu partit, de forma merescuda o no, va arribar amb 2-1 al marcador i aquí és quan el partit se'n va completament de mare. Ens quedem amb l'ambient, ens quedem amb la bona sintonia amb la gent del Sabadell abans del partit, esperem que la rebuda sigui igual, en tot cas que això no enterboleixi tot el que s'ha fet bé fins ara i que si això et pot passar, també ens ha passat a nosaltres, per tant, en tot cas, aquest cop doncs, ha vingut així i el futbol doncs, també les portarà per una altra banda, però també tinguem una mica d'humilitat i recordem a la categoria en què estem, que nosaltres també fem el que fem i arribem on arribem i mantenim aquest punt sense anar de superiors i sense anar d'inferiors. I el partit que es va veure ahir és el que és i ja està. Parem de parlar del partit, passem a recordar els ítems una mica que deixa això, que és, Pol, la molt bona efectivitat nostra, que ens hem guanyat a casa 2 equips molt forts. I el punt que per mi és més important és que els hem anul·lat bastant. O sigui,
no t'han dominat. No t'han dominat ni en ocasions ni en joc. I anul·lar a 2 equips com el Sabadell i el Balears aquí a casa, a més en el moment en què ho havíem de fer, és importantíssim. Que és el primer partit de Lliga a casa que guanyem un català a segona ref, que és fort dir-ho això, i és important. Abans ho he revisat, des de la segona ref no guanyàvem a cap català a casa. Eren tots empats o a casa de l'Espanyol, Terrassa, aquests partits al Manresa que se'ns escapaven, i ara per fi sí que a casa el Narcís Sala torna a ser un fortí. Esperem marcar una dinàmica. Que és el que demanàvem una mica, no?, de la temporada passada. Parlareu del rival de Copa, sí, més tard en parlarem. Tenim moltes coses. Moltes coses, avui és un dia amb moltes coses. Ens posem líders, ara mirarem la classificació i s'acaba el Tourmalet, entre cometes Tourmalet, de rivals forts que hi havia ara, posant el Lleida com a principal candidat a l'ascens, que ens ho va dir l'Iker de fet, i Cornellà, Baleares i Sabadell, que són equips que just han baixat, i és un 6-12, va començar malament però l'hem acabat reconduint. Passem a repassar la jornada, Pol, avui de forma una mica ràpida, perquè com tenim ara l'entrevista al Pau també, doncs anirem una mica a pams amb aquest aspecte. Som líders, és el més destacable. Més enllà d'això, quant a resultats, hi ha hagut alguns que ens beneficien, altres que els equips damunt han acabat sumant, però si vols en fem un repàs ara mateix. Repassem ràpid perquè ja com dius tenim moltes coses. El dissabte que es va jugar el València a Mestalla contra el Terrassa, va guanyar remuntant el Terrassa, que com dèiem guanyen partits, perden a casa o empaten a casa, se'ls escapen punts, però va acabar remuntant el Terrassa. La Eivissa, que va perdre al final a casa contra l'Elx B, que ara veurem que és l'únic equip que és invicte. Potser l'Andratx, que va empatar a casa contra el Mallorca a 0, que cap dels dos equips ha guanyat. El Torrent també va matar contra la Penya Deportiva. El Baleares, amb un gol al final al 90, va acabar guanyant el Futur. El Cornellà, que també va perdre a casa contra l'Olot, el nostre proper rival, que ara parlarem. El Lleida també va perdre a casa contra el Zira amb 2 penals en contra. El Lleida, que no acaba d'arrencar, i l'Espanyol B, que va empatar a casa, Sí, a l'RCD Stadium contra l'Europa. Sí, a veure, el que hem dit del Tourmalet era perquè teníem 4 grans equips que teníem ara per jugar i 2 partits a casa bastant difícils. L'Olot és un rival difícil, amb molt bona ratxa, ara farem la prèvia, però òbviament el que cridava del calendari era aquesta doble visita de Baleares i Sabadell, per tant, podem dir que l'hem resolt amb nota. Repassant una mica els resultats que acaba de comentar el Pol, sí que és cert, per exemple, l'Elx il·licità, que és l'únic equip ara mateix que es manté invicte, recordem que també vam trencar la ratxa del Sabadell. Ens comenten també com s'explica allò del Lleida. El Lleida que torna a fer una mica la de l'any passat, Pol, la de... em sembla que sí, però després vinc a casa, perdo un partit contra l'Alzira amb 2 penals pitats, per cert. Sí. No acaben d'arrencar en un inici, tot i que parlàvem a la prèvia, és un dels equips que a priori hauria d'estar amunt. Sí, a més de la classificació, clar, pots pensar que estan a play-out, però és que del play-out, que és el Lleida amb 9 punts, fins al play-off hi ha 2 punts de diferència, o sigui que està apretadíssim aquesta zona. La diferència són 2 punts de play-off a play-out, però sí que el Lleida, home, s'esperava que estigués una mica, doncs, menys al principi més amunt. Bé, al final, ara ho comentarem després, però hi ha un punt on cada equip té la seva ratxa i segurament el Lleida no estarà en aquesta forma durant tot l'any. En tot cas, veient aquesta diferència de 2 punts de la zona de play-out a la zona del play-off, doncs es veu com d'igualada està la categoria. També, repassant altres resultats que hem tingut aquesta jornada, Baleares guanya 1-0 contra Badalona Futur, següent jornada, Sabadell-Balears, Sabadell amb 3 jugadors expulsats, en aquest cas, a veure com s'ho planteja també, perquè si no vaig errat, parlava avui amb un company de Sabadell que em deia que només tenien 12 jugadors del primer equip més jugadors del filial, per tant, a veure com enfoquen aquell partit, perquè el fet de deixar-se punts ja començaria, sobretot allà, a preocupar, perquè allà la gent de Sabadell és molt marcada amb això i a més tenen aquesta obligació de pujar. Per tant, veurem. Ara parlarem del nostre rival la setmana vinent. L'empat a l'RCD Stadium, que a nosaltres ens ve molt bé, al final. Sí. Ni suma més 3 un, ni suma més 3 l'altre. I són 2 equips que estan allà també amunt. Potser ens anava bé que doncs, la Eivissa guanyés a l'Elx B i l'últim gol del Balears, però bé. Sí, no ha estat una mala jornada amb aquest empatet també del Torrent i Penya Deportiva, per tant, la classificació que com la tenim ara mateix aquí impressionada, Sant Andreu 15 punts, Sabadell 14, Elx il·licità 13, Atlético Balears 12 i Europa 11. Durant un. Sí. Va escalada cap a baix. Tenca en el play-off, però clar, després que tenim
Penya Deportiva, Espanyol B i Terrassa amb 11 també empatats amb l'Europa en aquesta 5a posició, Alzira, Olot i València Mestalla amb 10, l'Olot que va guanyar el seu partit a l'últim minut contra el Cornellà, que serà el nostre rival, ara ho parlarem, amb la millor ratxa, i veiem que està a 5 punts nostres, és a dir, estan ara mateix descens, però és que està tot molt igualat. Torrent i Lleida amb 9, i després ja comencem a veure alguns equips que es comencen a despenjar, no a despenjar del tot, però que comencem a veure que no tenen una bona dinàmica en aquest inici. L'Andratx i el Menorca, que cap equip ha guanyat de moment. I a més es van enfrontar els dos i van quedar empat, o sigui, els dos es van portar... Semblen una mica els que estan començant pitjor. L'Eivissa i el Cornellà d'aquella forma una mica, el Cornellà que al final l'únic partit que ha guanyat és contra nosaltres i també amb 4 gols, és a dir, quina mala sort també tenir aquesta ensopegada. I el Badalona Futur, que bé, no és el mateix de l'any passat, no tenen el Ferran Costa que va fer tan bona temporada, no és la mateixa plantilla, ara mateix em preguntes on hem d'anar a jugar i no sé on és també, per tant no està començant del tot bé la Lliga per aquest equip. Ens deia per aquí el Francesc, anava bé la derrota de l'Europa, cada jornada. Cada jornada. Molt bé. I a veure què ens comenten més per aquí, no és com comença sinó com s'acaba, així que no val res ara ser líder. Bueno, però... Tenim una afició molt animada. Es pot celebrar, no? Sí, perdó per celebrar-ho, Adri, perdó per celebrar-ho. Però millor ser líder que no poder, òbviament. Fem la prèvia d'aquest cap de setmana abans que entri el Pau, que no sé si el tenim per aquí. Sí? Vale. Ara li direm què passi, però bé, a la gent com ell se'l pot fer esperar tranquil·lament. Tenim moltes coses, ja ho hem dit que tenim moltes coses a comentar. Farem el comentari ràpid del nostre rival aquest cap de setmana, que és l'Olot. Pol, comentem de la millor ratxa de la categoria amb 10 de 12, venen de guanyar ara el Cornellà també a l'últim minut. Diferència de gols igual a nosaltres, 0, que és 0. Ells han marcat 4 i han encaixat 4 i nosaltres 10 i 10. Sí, bé, al final es veu una mica el contrast entre els dos equips. Sí que és cert que a nosaltres ens embruta molt el dia del Cornellà, perquè no és un dia perquè et marquin 4. Equip que ha pujat ara a tercera ref, s'ha reforçat prou bé. En quant a nivell d'entrenador, em recorda ara no em surt el nom, l'exentrenador del Prat. Tu no et saps el nom ara mateix, no? David, com ho dit al públic, l'entrenador de l'Olot. El Dólera. El Pedro Dólera, sí que no. Pensava que em preguntaves un altre entrenador. No. Que a nivell d'equip em sembla un equip d'aquests, no? Que comentem amb bons jugadors de la categoria, amb un entrenador que es coneix la categoria, una mica el que hem anat també aquí construint, i que serà difícil. Un camp gran on es pot jugar molt bé a futbol, amb la gespa natural, i que sempre es veu bon futbol allà. Veurem com se'ns dona a nosaltres. En tot cas, han mantingut les peces de l'ascens de l'any passat, Marc Mas, des de l'entrenador, Marc Mas, el Jubi, el Terma, que és el jove d'allà, i també s'han reforçat amb jugadors de la categoria de la segona federació, amb Salvans, Albert Torres del Futur, Chema Moreno. Al final és un equip que s'ha reforçat bé, que va començar malament però ara està en una molt bona dinàmica, com veiem amb 2 victòries, empat, i ara la victòria contra el Cornellà remuntant a l'últim minut, o sigui que al final és un equip que s'ha reforçat, que ve de tercera ref, però bé, la temporada passada també nosaltres veníem de tercera ref i vam acabar amunt. Sí. Recordem, diumenge a les 5, autobusos per qui pugui anar. Avui han sortit des de Federació de Penyes pel desplaçament, 30 euros crec que són. Molt barat, la veritat, sí, per un diumenge de futbol. A més, Olot, que és un lloc on es menja molt, molt bé, i si no us porteu un tàper o un entrepà. I res, recordeu això, podeu anar deixant també la vostra porra per al partit, i nosaltres marxem, que entri el Pau, li col·loquem la cadira i... Espera, et comento abans de la Copa Catalunya. Sí, cert, que no se'n passi. Aquest dijous es fa a les 2 el sorteig, i el primer partit, en aquest cas la 5a eliminatòria, serà el 6 de novembre. Bueno, doncs ho deixem així. Recordatori de la Copa Catalunya, entrada inclosa al preu, entrada inclosa al preu, sí. De fet, les donaran dintre a l'autocar, perquè això també ho tingui la gent present. Teniu tota la informació a les xarxes. On dinareu vosaltres? Bé, comunicació ja fa un any que quan va fer el desplaçament a Olot, Hostal dels Ossos, molt recomanable. Jo espero poder dinar-hi, perquè estic encara pendent una mica de la feina, però bé,
deixem això, podeu anar deixant la vostra porra, nosaltres aturem un moment, fem passar el Pau i ara tornem de nou. Fins ara. Val, ara sí que sí, seguim en directe amb el Pau. Bona nit, Pau, com estàs? Molt bé. Després del partit d'ahir, sensacions, has tingut temps a recuperar. Bon dia per venir també, amb victòria. Sí, victòria líders. No, la veritat que molt content. Temps per recuperar encara no, perquè han passat 24 hores pràcticament i a mi les cansanci em dura una mica més. Però bueno, ja per dimecres, dijous ja estarem bé. Llegiré, perquè sempre que fem el tuit del programa la gent va posant coses i avui he llegit un que m'ha fet molta gràcia, que és el pitjor partit de la seva vida i l'endemà protagonista, al final no em quedarà més remei que fer-me escapulat. Sí, bueno, és un amic que és una mica flipat. Sí. Sempre a la mínima que pot m'intenta rajar i bueno, l'estimo molt des d'aquí i bé. Però bé, no va ser ni dels teus pitjors partits, vas fer una assistència, vas tenir molt bons minuts, primer a nivell particular i després ja a nivell d'equip. Com valores el partit d'ahir? Doncs mira, et diria que potser és dels partits que més enfadat m'he anat. A nivell de... crec que en pilota vam estar molt imprecisos, jo el primer de tots. Crec que la primera part vaig perdre moltes pilotes, però bueno, coses que passen al futbol, ells també apretaven bé. Però sí que crec que ens vam precipitar massa, vam jugar massa ràpid cap endavant, hi havia vegades que arribàvem a 3/4 i teníem que frenar i continuàvem intentant atacar ràpid i crec que, bueno, suposo que va ser, no sé, la pressió de que hi hagués tanta gent o les ganes d'anar endavant, però hem de ser més intel·ligents i llegir millor el partit. Per sort vam ser superefectius i crec
que bueno, per molt m'agrada llegir Twitter i això, crec que el resultat jo crec que va ser just perquè nosaltres vam tenir dos, vam ficar dos, i ells van tenir una i vam ficar una. I el de l'àrbitre sí que, bueno, embruta una mica al final, però crec que vam fer el que havíem de fer i ells no van treure el rendiment possible a anar perdent. Ara anirem a la part de la polèmica i tot plegat, perquè ja hem parlat nosaltres i també volem saber l'opinió una mica d'un jugador dins del camp i, bueno, per el que comentes una mica ja més o menys vas per on anàvem nosaltres, però parlant de l'equip i com veu estar, és curiós també que hi hagi aquest punt d'autocrítica després d'una victòria, perquè està molt bé, no?, el saber en què has fallat per arreglar-ho també en pròxims partits. No sé com està l'equip després de la victòria, perquè ho parlàvem ahir amb el míster a roda de premsa, es venia de 2 derrotes contra Lleida, Cornellà, venia Baleares i Sabadell, i sempre dius, ostres, venen els 2 cocos a priori de la categoria a casa i heu respost molt bé. Avui entenc que, vamos, si no hi ha algú que no estigui content, estrany seria. Sí, no, evidentment, vas primer a la jornada 7 i guanyes a Balears i Sabadell, que jo crec que són els 2 equips cridats a quedar primer i segon, si no algun altre, però la gent està contenta. També jornada 7, no ens hem d'anar a l'eufòria i bueno, els partits importants que són els que venen ara, que són realment els que sí que s'han de guanyar sí o sí. Deies que imprecisions per part teva les passades, però en tot cas al minut 7 bona assistència cap a Serra en el primer gol, que al final la passada sí que ja ben precisa. A vegades m'equivoco i dono algun passe bo. No, però amb Serrano m'entenc molt bé, jo sé que ell sempre li agrada anar endavant i sé que ell s'enfada moltes vegades amb mi, però sempre que intento agafar la pilota intento buscar-lo perquè jo sé que ell genera coses i mira, va sortir bé, va arribar, que m'esperava que no arribés perquè la veritat que la velocitat no és el seu i mira, i va definir bé, que tampoc és el seu, o sigui que molt bé, molt content. No veus, palitos, per començar. Corporativisme. No, i ho deies abans del tema de l'assistència, ara ens ho explicaràs millor perquè, clar, nosaltres sempre associem a molta gent, ahir 5.684 persones, ho dic de memòria, però està bé, no sé, 48, bueno. I per vosaltres entenem que sempre ha de ser més fàcil quan teniu tanta afició i tanta gent, però clar, ho dius tu, hi ha un punt que també amb tanta gent potser pots arribar a la sobreexcitació i no sé si és el que deies abans, que us va passar en algun moment, però que també s'ha de controlar això. Sí, està clar, a veure, jo suposo que la gent que ja portem més partits o ja han viscut més aquests tipus de partits no tenim potser aquesta pressió de sortir nerviós i tal, però sí que al final és un equip que hi ha molt veterà però també hi ha molt jove i a l'hora de jugar això als joves els hi costa més d'interioritzar i bueno, al final és una cosa que han d'anar aprenent partit a partits. Mira, diu el Serrano, un cop que me la passes i mira. Vale. No li diré res perquè avui ja li he dit tot l'entreno, el que li tenia que dir. Molt bé. I clar, en referència a això del tema de l'afició, en alguns moments pots fer factura, però també hi havia alguns moments, sobretot on el partit és més d'anada i tornada, on el Narcís se la comença a animar, el gol nord es comença a endollar, i no sé si per això us sentiu directament un punt més superiors, de dir, ostres, tio, és que tenim aquesta gent aquí al darrere i per collons hem de fotre les ganes. Sobretot entenc a la segona meitat, que és quan apreten més. Sí, no, a nivell d'intensitat està clar que el que et dona el públic li has de tornar amb esforç, això està clar. El que sí que has d'intentar diferenciar el que et dona el públic amb les presses a l'hora d'atacar amb la pilota. I això a vegades ens està costant últimament, sobretot, i bueno, és qüestió de parlar-ho i millorar-ho en els partits i en els entrenaments. Parlem de la polèmica, Pol, perquè tu i jo ja ho hem parlat suficient, ara ho estaves dient tu també, que fins al moment de les expulsions el partit anava 2-1 i tampoc vau patir tant. Com ho vau veure dintre del terreny de joc? Perquè nosaltres ara parlàvem del llistó que va posar l'àrbitre, vosaltres ja el coneixíeu, també de l'any passat del partit contra el Badalona Futur. No sé si això ho vau parlar també abans del partit, o un cop veient el partit a la mitja part parleu i dieu, escolta, baixem revolucions, no entrem molt al joc, perquè a la mínima que fem, targeta groga i si hi en van 2, vermella. No, si es comenta, però és una anècdota més, o sigui, al final nosaltres hem d'anar a tope i si ens treuen groga o ens treuen vermella, doncs mira, és el que hi ha, nosaltres hem de defensar aquest escut al 100% i hem d'anar a tope.
i bueno, al final el partit s'embruta, però jo crec que estava dintre de que ens estaven dominant, anaven guanyant, però està bastant controlat. Crec que la segona part realment hi ha una ocasió i la més clara crec que és de Paredes, que és nostra. Sí. Saps? O sigui, potser està més a prop del 3-1 que del 2-2. I bueno, a mi, personalment, m'agrada que la gent del Sabadell en aquest cas culpi a l'àrbitre, perquè realment per mi l'important és quan perds fer autocrítica. Si l'autocrítica és culpa de l'àrbitre, millor, perquè realment no milloraran. Jo sé que el seu entrenador haurà dit doncs mira, hauríem de millorar això, hauríem de millorar una altra cosa, però a mi que l'altre equip digui que l'àrbitre és el culpable, a mi em va bé, perquè jo com a equip jo milloraré unes altres coses mentre ells estiguin preocupats pel tema de l'àrbitre. És que al final hi va passar igual amb el Balears, el que ho dèiem abans, és a dir, aconseguim gairebé anul·lar l'atac de dos equips que són els millors de la categoria. Balears igual, va passar igual, que la primera arribada va ser als minuts 70, ahir gairebé ocasions clares a banda del gol que van marcar van tenir poques, o sigui que l'important és anul·lar equips tan poderosos a dalt com són Sabadell i en aquest cas també la setmana passada el Balears. Sí, tal qual, sí. Bueno, per mi ja et dic, és el que t'he dit abans, són els millors equips amb diferència de la Lliga i la veritat que molt contents perquè no ens han generat gaires coses com per haver-se emportat ningú punt. Heu guanyat els dos, vas venir de perdre contra Lleida i contra Cornellà. Pesa la pressió una mica en aquest moment quan veus que et venen dos equips així, vens d'un 4-1 a Cornellà que s'ha parlat, que no és el que es va demostrar al final de la gespa, però aquella setmana prèvia a Balears i tot plegat com la viviu vosaltres, perquè entenc que algun punt de dir ei, hem de millorar, però amb un punt de pressió a sobre també. Al final és relativitzar les coses i perds 4-1 contra el Cornellà i no pots fer res més, ja ho has fet, has de corregir els errors i passar pàgina. I sí que és veritat que la setmana és una merda perquè estàs enfadat, no tens ganes d'entrenar, no tens ganes de parlar amb ningú, però al final, a la mesura que s'acosta el partit, és prendre-t'ho com un partit normal. Si ja et fiques una pedra a la motxilla i vas ficant cada cop més pedra, al final jugaràs pitjor. I al final l'únic que has de fer és intentar arribar al partit el més calmat possible i a partir d'aquí intentar guanyar. Parlant de tu, 32 anyets, Pau, com estàs físicament? Ja el Josu ens va comentar que aquest any a nivell d'entrenaments sí que ha notat un canvi físic. Tu com et sents en aquest aspecte? Vaya maló, A veure, a mi la veritat, sincerament em puteja molt entrenar 5 dies, la veritat. Sí, m'encantaria tornar a entrenar 4 com l'any passat. Sí que és veritat que jo personalment em sento que arribo més fresc al final, traient aquesta setmana que anava una mica carregat, però sí que noto que arribo més sencer al final, però sí que mentalment costa, perquè sí que és veritat que estem jugant contra equips que sol entrenen i ja no fan res més en tot el dia, i nosaltres hi ha gent que treballa, hi ha gent que estudia, però a part entrena, i mentalment sí que... A veure, si és una 7 encara és d'hora, però igual si m'ho preguntes al març et dic no puc més, vull patar. Parlant del teu rol, ja la temporada passada ens vas comentar doncs, aquest canvi de rol que has tingut, aquest any ja jo crec que ja més adaptat a l'equip. Et sents amb més galons a l'equip? Sents que ja tens doncs, aquesta adaptació suficient per intentar ajudar els joves i els seus fitxatges que venen, tu com a ja segona temporada aquí al Narcís Sala? Bueno, sento com l'any passat, o sigui, al final els galons o me'ls poso jo i no... Jo intento donar sempre el 100%, intento ajudar els companys, hi ha vegades que soc molt vinagre, ho reconeixo, però tinc el mateix rol que l'any passat, crec que és el que m'he guanyat. Si hi ha dies que he de sortir des de la banqueta ho faré igual, o sigui, no tinc problema. Jo l'únic que vull és guanyar i això intento transmetre sempre, intentar guanyar cada partit i intentar ajudar al màxim a tothom. Al final has agafat o sigui, no sé si tu t'esperaves que a la teva carrera anés de mitja punta a banda, ara al mig del camp amb 32 anys, que potser és un lloc on s'exigeix més físicament, però és que ho posaven abans als comentaris, que ets un mix entre Andrés Iniesta, Makelele, és que també tens un punt creatiu cap endavant amb l'assistència a Serrano, però defensivament, o sigui, a la que perds una bola vas i la recuperes, això... No sé si tu t'imaginaves una mica aquest canvi un cop venia aquí a Sant Andreu? Bueno, o sigui, la gent igual no em coneixia, però crec que sempre ha sigut així d'intens a nivell
de sacrifici, perquè és el que s'ha dit fa un segon, no m'agrada perdre, i per no perdre he de córrer, i per córrer robo pilotes i tal, però soc superexigent en això, no m'agrada perdre mai, i sí que és veritat que bueno, no m'esperava amb 32 anys jugar de pivot, perquè realment a mi el que més m'agrada és atacar, i aquest any pues, igual el rol d'atac és més pels més virtuosos i a mi em toca pues, pringar una mica més defensivament i bueno, quan tingui una oportunitat d'atacar, si em deixen, pues, anar endavant i si tinc sort, pues, equivocar-me i marcar. Parlant de la posició de pivot, sí que ja, tant tu com el Guzmán ja sou jugadors amb més experiència, que ja sabem com esteu dins del camp. Ara aquest any també s'ha incorporat Torices. Com és també aquest doble pivot que us aneu canviant bastant, jugar amb Torices, un jugador més jove, boníssim també. Com és aquest també doncs, jugar amb diferents pivots, com et sents també amb els dos? Bueno, Guzmán potser jo sóc el que m'he de moure una mica més perquè ell és més posicional i té més experiència que jo realment i porta 200 anys de pivot i més o menys ell em va guiant una mica el tema on he d'anar, on m'he de moure i amb Dani potser és al revés, jo he d'agafar el rol aquest més de Guzmán i ell sí que m'ajuda més defensivament, igual roba més pilotes, no sé, és diferent amb els dos, la veritat que em sento còmode. Competir un cop tens una base ja mantinguda que aquest any ja, com dèiem abans, doncs, peces com Guzmán, Casti, que al final són jugadors veterans que t'aporten moltíssim. Creus que és més fàcil competir, sobretot aquests tipus de partits que ara hem vist que han sortit molt bé, és més fàcil competir mantenint una base tan important com la de l'any passat en aquest cas? Sí, és important la base i crec que més important encara és la idea, perquè crec que si tu mires jugador per jugador, el Sant Andreu, a veure, són bons jugadors, però no tenen noms que han jugat a primera federació o segona A, no sé. Però la idea de joc que tenim d'intentar sortir tot en pilota crec que és el que ens fa diferencials i al final minimitzem les virtuts dels rivals i igual Sabadell és un equipàs, però nosaltres fem que semblin pitjors del que són realment i realment són un molt bon equip i això jo crec que la idea és importantíssima. Sobre això que dius és important perquè hi ha equips, clar, sobre el paper Baleares i Sabadell venen per sobre. Cornellà acaba de baixar, Lleida té més pressupost a priori. Tots han fet un gran canvi a la seva plantilla, nosaltres seguim amb la base de la passada i potser això a nivell d'idea suma molt més que aquests equips que encara realment s'estan formant i nosaltres ja no portem només un any, sinó portem el temps que està el Xavi, amb jugadors que ja venen d'abans, amb tu i amb els altres que es van unir l'any passat, amb els nous que venen en aquests, cada cop es va sumant menys gent perquè és un projecte que està molt, amb unes bases molt clares i potser això pesa més en un principi que no pas altres equips que venen amb més nom però que potser no estan assentats a la categoria. Sí, està clar. I al final un jugador que físicament sigui una bèstia jo crec que pot jugar a qualsevol equip, però és que aquí al Sant Andreu si no tens peu o decideixes malament al final costarà més entrar o no acabaràs jugant o no t'adaptaràs del tot perquè realment aquí es demana una cosa que als altres equips de tota la segona ref, potser algun altre, però el 90% dels equips no es demana això. I per qui costa més d'entrar en aquest equip o de trobar jugadors que s'adaptin a aquest perfil. La temporada passada va ser la teva primera, crec que va ser una bona temporada per estrenar-te aquí a Sant Andreu fent play-off de la manera en què es va aconseguir. En aquesta segona temporada no sé si tens alguna espineta clavada per intentar canviar-la, després ara parlem de la Copa del Rei que en aquest any és més nou, no sé si tens alguna espineta, evidentment, suposo que entenc que tipus d'ascens, etc. són les que més, però alguna espineta clavada d'aquí... Tampoc li diguis totes perquè al final no tindràs resposta per fer, saps? No, n'hi ha moltes, et puc dir, per exemple, el derbi. Clar. Digo jo. No, a mi m'agrada guanyar sempre, he de dir. Però sí que porto 2 anys fent play-off a segona ref per pujar a primera i els 2 he palmat, o sigui que... La primera eliminatòria. Aquesta sí que és una espina que tinc clavada, que m'agradaria pujar, la veritat, i no sé, a nivell individual m'agradaria marcar més gols i més assistències, però de moment és el que hi ha. Diu el Josu jugar un partit de pivot dret. Bueno, no sé si és el Josu, crec que no és el Josu. No, jugar un partit de pivot dret. Entenc que jugues per l'esquerra, jugues sempre de pivot esquerra. Sí. Bueno, no sé qui ho ha dit, però... No sé qui és. Però bé, clar, realment imagino que a nivell de jugar amb l'esquerra et va millor aquesta posició perquè jugar un partit de pivot dret a tu et mata. No, al revés. Jo, la veritat, és una baralla que tinc perduda amb el Xavi ja. Porto un any insistint-li que m'agradaria jugar més a la dreta, més que res perquè
tinc l'opció de tiro, tinc l'opció de centre, perquè clar, amb la dreta, o sigui, soc esquerrà, però amb la dreta tampoc soc coix. Llavors, crec que a la dreta tinc més opcions de passe per un costat o per l'altre, però bueno, és una baralla que tinc per tot amb el Xavi. I si algun dia em vol ficar, ara tinc la pressió aquesta de que igual la lio i em diu, mira, ets malíssim aquí, però bueno, jo estic per lo que sigui i ajudar l'equip. Sí. Parlant, ho dèiem abans, de la Copa del Rei, si llegeixes alguna cosa per aquí que vulguis respondre, tot teva. No sé, no. No, és que va molt ràpid, avui hi ha molta gent, quan esteu a casa normalment no podeu llegir, però clar, avui la penya està anant a heavy i és difícil. Mira, què ha millorat el Pau actual al de la temporada passada? No sé si aquí hi ha alguna cosa que has millorat o amb 32 anys et fa més mandra tot i... No, sí, em fa una mica de mandra, però sí que crec que l'any passat havia jugat de pivot, és el primer cop que vaig jugar a pivot, mai havia jugat de pivot, de doble pivot, i la veritat que crec que aquest any estic sent més regular, no estic... L'any passat igual hi havia partits que estava bé, però després feia una bajona i després tornava a pujar. Crec que aquest any estic sent més regular, no tinc partits que diguis, ostres, són un drama, ja arribaran, sí, això de cajón, però sí que crec que l'estabilitat emocional a nivell de ser més regular, sí que això jo crec que ho he millorat. I també es nota molt l'ajuda de Gómez, que el segon entrenador, que ell ha jugat de pivot tota la vida i cada dia m'està matxacant amb consells de perfilar-me millor, de controlar cap a un costat, cap a l'altre, aixecar el cap i tal, i la veritat que ho agraeixo molt. Si es posa a jugar Gómez, seria titular al mig camp del Sant 100%. 100%. 100%. Ens trauria en joc a tots. De fet, ja algun entreno es fica a la conservació, tots 2-3 toques i un toque i ens balla. Sí. Bueno, si hi ha alguna lesió començarem a pensar-ho. El que dèiem, aquest any, noves experiències, Copa del Rei, sorteig, toca el Mirandés, un segona, que entenc que és el que es volia. No sé si tenies tu alguna preferència. El Ripoll ho ha preguntat, deia quin rival volia de la Copa, no sé si ho diu per alguna cosa o... Jo li vaig dir al Ripoll que jo volia el Badalona Futur, però perquè crec que teníem opcions de passar contra ells i l'any passat no els vam guanyar ni un partit. Tens raó. I tenia l'espina clavada aquesta de, bueno, els guanyem i ja toca en primera. Clar. Però bueno, mira, segona, ens ha tocat el Mirandés, serà una festa sí. I bueno, vindrem aquí i intentar passar. Serà complicadíssim, però ho intentarem. Mira, ho va dir el Josu l'altre dia, la reflexió de que un partit de 90 minuts al Narcís Sala, al final de segona a segona ref, no sé quines diferències, perquè clar, entenc que fa temps que no jugues contra gent de segona, però o dins de l'estudi, no sé si teniu aquest punt de que un partit de 90 minuts, com el físic potser no marca tant, perquè no és... no sé quines sensacions teniu, o si és molt difícil guanyar, però potser no tan difícil com si se't planta un Atlético de Madrid. Bueno, sincerament no hem parlat res de la Copa del Rei. No, més enllà en el moment del sorteig o... Sí, però no, jo crec que al final 90 minuts aquí amb la nostra afició jo crec que es pot competir i pot ser que ells tinguin un mal dia, nosaltres tinguem el millor dia i passi la sorpresa, però bueno, nosaltres anem a competir com si fos Sabadell, Balears, Cornellà o qualsevol, no, Cornellà igual no, però com si fos qualsevol per competir i guanyar. Sí. No, és que a més també està la gent per aquí comentant. Si aquest tio no existís se l'hauria d'inventar, el Pau, però bé. A veure, alguna cosa més... Ah, sí, mira, el que deies del tema de la càrrega física, aquest any hi ha Copa del Rei, hi ha Copa Catalunya. Ara ho hem comentat, que ve ja també. Sí, vindrà ja, el sorteig és ara dintre de poc i l'eliminatòria serà al novembre. Físicament, com ho encarareu? No sé, o com ho encarareu? Perquè, clar, de normal no es rota per partits per descans, perquè és dissabte, o sigui, diumenge. Ara vindran partits entremig. La plantilla està preparada, entenc, perquè això és una altra de les coses que també hem canviat, que s'ha millorat el nivell en quant a gent que pot entrar des de la banqueta, perquè s'ha portat a gent que pot funcionar com a revulsiu i tenim una plantilla àmplia. Com enfoqueu vosaltres això de cara a aquestes competicions? Perquè és jugar entre setmana que vosaltres entenc que us trastoca un calendari que fins ara no heu tingut. Sí, o sigui, al final adaptar-se i que no hi hagi excuses. Tenim gent, crec que també són partits que a la gent que potser té menys minuts va molt bé per rodar i agafar ritme i bueno, quan toqui jugar a competir i quan toqui sortir de suplent també a competir. Ara ve a l'Olot, anem nosaltres
el seu camp, un camp amb gespa natural. No sé si a tu t'agrada més la gespa natural, com veus aquest partit, que al final dèiem també que dèiem amb molt bona ratxa a l'Olot, de 2 victòries, empat i victòria. Com veus el partit proper? Venim de guanyar nosaltres també els 2 partits a casa, no sé com el veus, el tema de la gespa també no sé si tens preferència en alguna de les dues. De moment aquest any encara se'ns està donant bé la gespa natural. Sí, mira que els anys passats... La temporada passada no tant. Bueno, perdona, no tant. Aquest a la Nucía va marcar i Nucía és gespa natural. Compte, I amb la dreta. I amb la dreta, perquè diguin. Però sí, gespa natural, bon partit a Olot. Sí, bueno, a veure com està la gespa. A veure si està bé, està malament, no sé, perquè hi ha anys que hem anat i estava molt bé i anys que hem anat i era un drama. Bueno, veurem. És un equip que encaixa poc i marca poc. Serà un partit superigualat. Els equips de Dòlera ja els coneixem, que són superagressius, defensivament molt ben treballats i bueno, haurem de confiar en la màgia dels de dalt i a veure si Serrano s'equivoca algun altre gol, que ja crec que s'ha equivocat massa 2 cops en un any, és molt per ell. I res, bueno, a veure. Mira, ens diuen que et preguntem ara que ho dius per Dòlera, que és el teu míster preferit. No sé si aquí tu vols dir alguna cosa. Bueno, clar, perquè tu vas coincidir amb ell al Prat, a l'època del Prat. Sí, bueno, futbolísticament podria dir que va ser el meu pitjor any futbolístic amb diferència. Ens ho has comentat, crec que l'any... Però sí, pot ser. Però és pel tema que hem parlat abans, que jo igual soc un jugador que per l'estil del Sant Andreu, o la idea del Sant Andreu, em va com anell al dit, però per la idea de Dòlera o l'estil de Dòlera puc ser un Mindundi, el pitjor jugador que pugui tenir perquè és molt de disputes, molt de joc aeri i sincerament no és el meu fort. No t'hi trobarem gaire en aquest estil. El Villa aquest no el llegiu més. No el llegiu més. Aquest és el que... Sí, ho sabem. És el de Monique. De fet, hi ha hagut... M'ho em diu, aquest és el de Monique, que som col·legues. Sí. Si podeu matar-lo del xat, també mateu-lo del xat. No, crec que no es pot, perquè hi ha cop que tenim comentaris bastant lletjos i ja encara no sé com va de la gent. Se'ns han acabat les preguntes que teníem, en tot cas la gent n'han fet moltes, aprofiteu ara, us donem 2-3 minuts, que de fet estem a punt d'acabar. Aprofiteu per fer-li preguntes, si voleu al Pau, et preguntem, perquè tu vas ser l'impulsor l'any passat de tota la turra que va venir posteriorment amb el tema del Fantasy. Aquest any tornem a estar de nou. Com va la cosa? Vas per amunt, pots vacilar? No t'hem escoltat gaire. Puc vacilar, però m'agradaria estar més a dalt. De moment no pago. De moment em paguen, però el Josu el tinc superlluny. El tinc igual a quasi 100 punts. Té molta sort el tio, perquè fitxa el quart porter del Granada, o del Rayo, se'l lesiona els 3 primers, juga al quart i para 8 penaltis, Tio, amb això no es pot competir. I, bueno, res, aquest any la veritat que han entrat nous també, Torices, Mourinho el vam tenir aquest dia mirant el Fantasy també. Molt dolent, en el Fantasy, molt dolent. Fitxa tota la morralla i res. Bueno, de moment em paguen, o sigui que bé. El patinet, obrim el meló del patinet. Sí. A quants quilòmetres hora va el patinet? La gent diu que tens trucat. No tinc trucat, però he mirat per Amazon a veure si puc pujar una mica, però va 25 per hora, no tira més. És com el de Jonis? Però si va 25 per hora, em cai com una rascadeta de res. Però vas bé, 25 per hora, què vols anar fent? M'agradaria arribar... A Narcís a la carretera. M'agradaria arribar en menys de 2 minuts al camp, la veritat. No, però he mirat Amazon ara per ficar-lo a 35-40, però no em decideixo mai. Ets dels que surt 4 o 5 minuts abans de l'entreno, sabent que arribes en 2 minuts o 3? Sí, totalment. O sigui, si un dia surto 10 minuts abans i arribo en 5, intento sortir en 5 el dia següent, saps? O sigui, intento apurar per arribar, si la convocatòria és a 30, a 29 i 59 segons. No t'ha tocat mai pagar per arribar tard? No, tio, però bueno, em pagaria un gust perquè és de tontos, saps? Visc a 5 minuts i arribo tard... És que per això t'anava a preguntar, perquè si arribes tard a 5 minuts és fort. No, de moment bé. Molt bé, no sé si t'ha quedat alguna a tu, Pol, que arribem a les 10 i tampoc volem allargar-ho gaire. Ja, hem tirat molt... Avui teníem molt per parlar, en tot cas... El Josu ja es fot a casa teva. Sí, el Josu directament pregunta qui mana a casa, tu o la teva dona, que aquí no entrem. Parlant de la dona, jo no entro. Li he dit que l'avisaria per si em podia fer el sopar, que avui arribava tard, i bueno, això. I la Coca-Cola? Carla, i ara vinc en 10 minuts. O sigui, l'estàs avisant en directe i ella està mirant el programa? Sí. Vale, doncs avisada estàs... L'únic vot que tinc de l'UDM-MVP ha sigut ella, m'ha votat ella. Ja està, els altres... Ostres, els altres al Serrano. Boníssima. No, la tinc obligadíssima.
Molt bé, doncs... La Coca-Cola, faltava la Coca-Cola aquí. Ha treballat 3 vegades el Leo pels passadissos amb el patinet, saps? Bueno, que avui el Leo no ha vingut perquè es va fer mal ahir. Es va caure. És el del vídeo, és la caiguda del vídeo? Sí. Que no l'has vist? Però és seriosa o no? No. S'ha anat a fer una resa avui. Ai, pobre. S'ha caigut. No, que no. No sé, però és que s'ha caigut en sèrio, que t'ho juro que hi ha un vídeo que es cau, que no sé... No l'has vist? No. Ja, ara te l'ensenyo. No, ara el veurem, Aquest ara el el tindríem veurem. d'haver ficat al resum, el vídeo aquest del Leo. Ostres, sí, no. Sí, de sorte. Passa'ns-el i el posarem el següent dia. Va, ara sí, acabem ja, perquè aquí ens podríem estar xerrant tota l'estona i de fet ja t'estan fent el sopar, per tant, no arribis gaire tard. És que la penya no para de... No para, no sé quanta gent tindrem avui en directe. Però fem un extensible d'aquests que paguin i ens quedem fins les 11. No ens donis idees, Va, perquè... avui és dilluns. No, però l'altre dia... Dijous tonto, no? A més, el divendres no entreneu, no? No entrenem, però treballem. Hi ha gent que treballa. Ja, però Tu bueno. treballes? Sí. Dos seguides. Que jo no sàpiga. Dos seguides. No? De Amb festa Marisa divendres. Santés hem d'anar a festa, de la feina. Bueno, no ens donis idees, Pau, no ens donis idees, que l'any passat vam fer un directe d'aquests de 4 o 5 hores i encara ens donarà per fer alguna cosa similar. Porra pel partit? Sí, per acabar. 2-0. A favor nostre. Perdent, no? Bueno, fa la contra mu, fa tal... Vale. Contra Agafe. A tu t'expulsen, sí, tot plegat. Bueno. No, això no. No, tampoc tant. Tampoc No ens passem. Tampoc tant, que si no toca pagar. 2-0. 2-0. Vinga, molt bé. Doncs Pau, moltes gràcies per venir, ha vosaltres. estat un plaer tenir-te. A tots vosaltres recordar que el partit de l'Olot és diumenge a les 5, teniu les entrades també per comprar i a l'autocar en tot cas Sobretot autocars. per fer el desplaçament, així que espavileu que en el moment en què estem no podem badar i hem d'anar en aquests desplaçaments en massa. Així que això, aneu el diumenge i ens veiem el dilluns vinent un altre cop amb el programa. Adéu. Ciao.